Un momento, por favor. Fernández Ford, guapa. Muy bien. Muy bien. A ese que no le den. Llegó clasificar Juan Martí. Vale, bien. Juan Martí, un aplauso para este campeón. De también al equipo robado. Tercer clasificado, Rafael Juliá. Un aplauso para este campeón de Cátiva, del Tetamóvil. Muy bien. Para este campeón. Bravo, Toto. Guardabardo afecta este, se va a matar. ¿Qué pasa, Primer tiempo clasificado elevado. Un aplauso para este gran equipo. Un aplauso. Un aplauso para este equipo campeón. Vale, Corridero. No me meneches tanto el brazo, por favor. ¿Pero cómo? Corredor, si una sencilla, ¿qué? La madre que va a parir. Y que el sol, sí. Se quedó el camión Julio. Por favor, camión aplauso. Un aplauso para este campeón. Según clasificar el Fiat Zetamóvil de Cátiva. Fiat Zetamóvil de Cátiva, según el equipo clasificar. Cuidaré yo, hombre. Ese sí que es el mijo, tercer aplauso para ese campeón. Ese sí que es bo. Y el vecino de la guapa. Ahora. ¿Por qué no pujaste el equipo? No para. Ara anem a repartir els trofeus locals. Primer classificat, Roberto Llorens. Un aplauso para ese campeón que també s'ha portat molt protagonista. De molt a combatir molt bien, les coses consiguen, treballar com un tigre ahí. Sí senyor, com un tigre. Segon clasificat, Evaristo Francés. Un aplauso para este campeón que estaría luchando en cor y alma. Y tercer clasificat, Fernando Peñalba. Un aplauso para este campeón también. Que ha fet el que ha pogut i el poc que ve. Això s'ha acabat ja, gràcies a l'Ajuntament i a totes les persones que ha sigut grata a l'Inda de fer aquesta festa i que hem La mesa está... N'hi ha que entrar així ja, n'hi ha que entrar així ja ben col·locat, que puga estar ahí al final, que esté ben col·locat i per els carrers, que després ja és molt difícil. Tú ves a Espinel, que se pasa, l'any passat no va passar, que primer se va acabar en el carrer i més que entra allí. I la manera de pintar ja ho sabeu massa, res de tirar, ja ho sabeu. Ara va parar de la casa, antes de pegar, en el cas de que no pot pegar. En el cas de que no pot pegar, procurar se lo pone anem a fer la baixa de no intentar anar a fer ninguna escapada perquè serà perdre el temps. Nosaltres no podem estar en les escapades i en l'esprint i en tot això. Ara tu parlaves de algo. Sí, digues. Deixa-los que se banyen, que se mouen, que no te corre posant. Tu tens d'orientar en l'esprint, tens esprint.
Entonces, si te'n vas a escapar i tu fes els altres, guanyes el que fa és que a ells els interessa més que tu. Perquè tu tens dos pares, tu tens els fills, pots guanyar-lo a la carrera. Si no guanyes, pots primer o segon. Tant que si els ajudes a ells a fer l'escapar, bueno, si és uno pa uno sí que t'interessa. Però si són dos pa uno ja, val més que es desgasten ells, ja a ells els interessa més que tu. I que estan i arriben més sencerament per guanyar la carrera. Bueno, que no te la peguen. Ara, si és uno que no es pinta, pues sí que li interessa. Que ajudi a altres. Què és el que anem a fer? És el puesto de fer, comprens? Però tu que pots guanyar, a ells que els interessa que tiren. O a un altre equip, igual té... El que s'encontra bé, n'hi ha que intentar escapar-se. Perquè això pot servir, o bé pot eixir bé, perquè no vagin a fer voratros, escapar-se o estar en qualsevol escapar. Hasta la segona volta no aneu a per ningú, perquè seran controlades per tots. A partir de la segona és quan ja es comencen a fusillar les forces. El que passa és que... I qualsera escapar pot ser bo. Nosaltres tenim que anar a jugar les bases de morat. Ara, sempre que no se'n vagin un parell d'un altre equip, Entonces, es que jugau de vosotros tengo que escaparse. O escaparse o estar dins d'alguna escapada. Quan esteu dins d'una escapada, lo que teniu que evolucionar sempre és lo que diem aquí. Depèn de la quantitat de l'equip que n'hi ha, uno té de col·laborar o no col·laborar. o treballar o no Si n'hi treballar. uno i en són dos d'un altre equip o tres, Home, que caiga algú d'aquests i tots a igualtat de condicions, exacte. o i si no, pues se fico a colar i aguantar-los cap a ells. Però mateix si encontraran escapar ell o el meu fill o ell els interessa Es col·laborar. farían la bicicleta enseguida. Bueno, entonces, y vosotros, lo normal es que s'aplega l'esprint. Entonces digo que estar en condicions per a l'esprint. Però això no vol dir que vosaltres també intenteu lo de vosaltres. I jo crec que pugueu intentar-ho en l'última volta. En l'última volta i tornant. A partir de que s'aplegui allà a Benifalló, aplegant a Benifalló, Sergio, a partir de que s'aplega a Benifalló se pot intentar. Per què? Perquè pot eixir bé o pot eixir mal. Si és mal, tingueu temps de recuperar-se i situar-se de pal estret. Però si és bé, el que teniu que fer és intentar escapar-se els tres. I si s'apega algú a vosaltres, millora. Però sobretot els tres. I vos vull veure si s'escapeu, arregleu-vos. Isca dur, isca mal, això té de ser bonic. Tingueu que eixir i arregleu-vos. Tingueu en compte que a aquesta altura de la carrera tots no estan forts. N'hi ha molts pocs forts. I damunt d'aquests pocs que n'hi ha, molts volen aplegar l'esprint i volen disputar-lo si apleguen. No volen desgastar força. Luego és possible que tirant se n'encontren a 3 o 4. Igual que vosaltres. Luego tenen la mateixa avantatge d'adelantar ells que vosaltres. Vosaltres darrere no portareu a un pelotó, portareu a 3 o 4 corredors. I 3 o 4 corredors a vosaltres no són ningú. Però teniu que intentar-ho, perquè si no estàs tirant, al final és canvi. Perquè vosaltres no es preocupeu de res. Que no vos agarren roda un escapar no us neutralitzeu. Un altre pot esforçar. Quatre voltes. Rafa está a este costado. Está Ya la que vi. menos de las Ya la vi. Jo vol quedar càrrega amb meló, que està la dia. Però per l'amor de Déu. A les 10 de la vida que fem el següent. Anem ràpid,
Sí, que hay una máquina. Es que aquí no se puede ver nada, ¿eh? No le va, no le va. Ay, la madera que Como tienes patas largas, quizás tendrá. Apártate un poquito. ¡Ah, Bobo! ¡Saquen de... ¡No te entrenes ya! ¿Cómo van a decir? Y es que siempre me echan la queixa de... ¡Ah, que tú! Me gran que un día se sepa. ¡Va, Rafa, puja! Amigo, ¡Puja! ¡Va, va! ¡Puja, Ricky! ¡Ya ves! A ver, un poco de la mano. Camilo, que me viene, puja. ¡Timo! ¡Timo, puja! ¡Rosa! ¡Va, Rosa! Espera, por escolta. Ai, no he vist el 75. Mira-lo, no? El 95. No, 95. 99, 100. A l'altre volta que vaig... Grefu! Grefu! Què el 95? Sí. Mira, Grefu. Sí. Ara tot digital.
sacado el coche del equipo, claro. Qué lástima. Yo no he deixar el cotxe de l'equip i que algo passa. Mira, ara vaig a Ricardo i Roca. Em falten 2 voltes. Ya, ¿no? ¡Ah! Sí, van a pasar que liaron. Mira, viene gorro, Yo no he visto pasar a mi hijo tampoco. No, vale, y a ver si lo van detrás. ¿Qué iban detrás? ¡Venga, Rocky! ¡Ya, Carlos! Bueno,
han caigut o algo? Sabien que de darrere que havien puntat de defensa, però ara no em passa. Tenim que 2 minuts i anem a tenir 4 segons. I a 40 segons no l'arriben. Si la remata venga tiene quasi 2 minuts no fa sentir. Es porteu 40 segons als corredors, que és mig minut als cotxes. Els cotxes i als connectats. I agarri la bispa. Déu damunt de la pegada. Xavi o Sergio ve ahí davant. No li sembla acabar de pujar, tu. Ha empezado ahí un tapó que da chavo. Atención, corredor dorsal. Fotografías allí que no vayan a pegar el premio. Que agarra el trofeo de la Asociación de Padres. Segon classificat. El primer no el donem perquè ara quan vingui el donarem, li farem pel Mateo. Segon classificat, dorsal 131, José Luis Martínez Rodena, de Vicente Conejero. ¿Ves que el mostrador que tienen accidente? ¡Date la vuelta! Tercer classificat, dorsal 60,
cuenta José María Puchales López, de Elevado. Trofeo de Motos Pepín. El trofeo del Segón Pacificat es de Cooperativa Agrícola y Caixa Rural. Míralo, qué bonito. Ara anem a donar el trofeo del local. Va a quedar sin premio, Para que no se enchispa. Hemos dicho antes que lo recoges tú. Bueno, pues anem a donar el primer i si no li donem al guanyador, li donem a la mare que l'ha parit. Torne a dir, guanyador, dorsal 79, Francisco Martínez Salió, de Taco Nupama. Trofeo de l'Ajuntament. Equipo guanyador Elevado. Esta chispa. Chispa, por favor. No está, es corredor. Y Chispa, Chispa no está. A grabar. Este equipo de Elevado dice que Chispa que es un formador de campeón. Es de Pinedo, aunque cambio Elevado no sigue a Pinedo. Gana local. No está el chispa. Primer corredor Se la local, da. Javier García Giner. Tenga una semana cada uno. No, esto va a elevar. ¿Ah? Una semana cada uno. No hay que no los dos. No, no venga el chispa, mira. ¿Tú vas abajo? Segon local, ¿Vas tú para abajo? Alex ¿Tú Giner dónde estás? primero. Allá abajo. Mira, viene por allá. Ah, pues ahora se la das. Y tercer local, Carlos Vidal Yacer. Este corredor han estat classificats dins del 20 primer. No tenim la classificació encara. Carlos Vidal Yacer. Si pega de culo ya tengas cara, si pega de cara... Es faena, tiene que ser faena. Oye, familia, ¿cómo es eso? Tiene que ganar a un costal para Què vols, Amador? Deu ser a... Això el 102, el 101 i el 105. Igual que sempre, pues Rafa, Ullet, Rafa, Ullet, ja li dono. La mitad carrera Això que fas, no? ¿Tienes agua o quieres? Agua para llenar no tengo, lo que no llevo es el botellero. ¿Tienes agua? Si vols àudia me'n demanes la mitad carrera.
ser gran. Tengo cuidado, ¡Vale, Sebastián! A ver, cuidado para que se sube. Ojo de que no he cerrado el circuito. Payet, tiene un coche, Payet. Un coche, Payet. Y aquí dos señores. Esta es la primera vuelta. Tiran los cabrones. Ya se llaman estos gatos. Los dobles, que luego es peor. Déjame que Va poca gente. Va un poco y tranquilo. Ahí tantito. Uy, cuánto ha perdido esta vuelta la muchacha. Ahora viene el día. Esta ya la han pillado, ¿ves? Le he dicho yo que una vuelta más duraba. Una vuelta más duraba. Hasta la esquina. A la esquina ya machacando. Ya están empezando a meter. Mira, David. 44 lleva. Ai, ese clotet ahí que el toca molt. El clotet això ahí el toca molt. No l'havia d'haver portat avui per Castelldefels, aquella que estava molt rigor, o què? Ella avui té la feina. Aquella de Montesó, veia que canya era. Bona! Vaig guanyar el fallet, que el van pegar. Sergio a parlar en Julià, poi che li fa. Thank you.